Benvinguts i benvingudes a un nou episodi de Farmacèutics TGN, el podcast, l'espai de Ràdio Ciutat de Tarragona amb el Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona, aquest espai que ja sabeu que ens serveix per conèixer en més detall doncs, el motiu de ser, la tasca i el dia a dia del sector farmacèutic i també envers la ciutadania. Avui, en aquest episodi, parlem i celebrem la Setmana Sense Fum. Doncs aprofitant que estem immersos en aquesta setmana sense fum i que aquest proper doncs, 31 de maig se celebra el Dia Mundial Sense Tabac, avui volem parlar del tabaquisme, volem parlar dels seus efectes perjudicials contra la nostra salut i també doncs, com el Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona ens pot ajudar precisament doncs, a superar aquesta addicció i a donar-nos respostes a les nostres necessitats. Per això avui hem convidat i parlem, saludem a Joaquim Nolla, és expresident del Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona i també és membre del grup de treball de la sessió tabàquica d'aquest col·legi oficial. Molt bones, benvingut. Molt bon dia, gràcies. Ho dèiem, no? Doncs suposo que un d'aquests grans objectius sempre és una tasca de batallar aquesta setmana doncs, la importància de donar visibilitat a aquesta problemàtica, no? a conèixer doncs, els seus efectes nocius. Exacte, o sigui, bueno, que hi hagi un dia assenyalat per una malaltia o una malaltia doncs ja és prou important. No? Nosaltres et dediquem tota una setmana des del 25 fins al 31 per això, no? per donar constància, visibilitat del gran problema que tenim davant del tabac. Vull dir, el tabac és la primera causa de mort prematura de les persones, però també és una enfermedad que podem previndre, vull dir, és directament proporcional. Si nosaltres deixem de fumar, no tindrem els riscos, no morirem. I a Catalunya, pràcticament, per culpa del tabac, cada any moren al voltant de 10.000 persones, que és una xifra molt, molt alta. És una xifra que s'ha anat millorant o empitjorant amb els anys? Bueno, jo crec que amb la llei del tabac, amb la conscienciació, va haver una davallada important amb les xifres, però últimament hi ha un estancament. Vull dir, em sembla que, si no recordo malament, l'any passat únicament s'havien baixat dos punts percentuals. Vull dir, estarem ara al voltant de com 22-23% de la població total de Catalunya és o fumadora diària o bueno, d'aquestes de dir doncs, avui fumo, demà no fumo, però bueno, estem en aquestes xifres, que són unes xifres molt altes. No sé si també hi ha una incidència en l'edat, si cada vegada es comença a fumar més aviat. Sí, també hi ha un estudi que a més sortia que precisament Catalunya era la comunitat on més aviat els nens començaven a fumar, no? I està per sota dels 14 anys. Vull dir que hi ha una tasca molt important a fer a nivell de col·legis, de la societat, perquè això no ens estigui passant. Vull dir, si nosaltres intentem doncs, que la gent deixi de fumar, el més important és que ja no comenci a fumar, no? I això és hem de dedicar molts mitjans. Quins són precisament doncs, aquests mitjans, aquestes campanyes que dueu a terme i sobretot en aquesta setmana? Sí, a veure, nosaltres la farmàcia sempre hem dit que és l'espai sanitari de cara a la població més proper, o sigui, per la seva doncs, proximitat, la confiança que tens, això ens facilita doncs, ser l'espai ideal per fer campanyes de promoció de la salut i prevenció d'enfermetats. I aquí estem parlant del que és clàssic, el que ha de fer l'oficina de farmàcia, no? Donar tota la informació a totes aquelles persones que entren. Nosaltres tenim la sort de que ens entren les persones que estan malaltes, o sigui, que han anat al CAP, que doncs, han sigut diagnosticades i venen a buscar una medicació, com persones que venen a demanar consell perquè tenen una malaltia de molt baixa complexitat que podem nosaltres resoldre o que reenviarem al CAP, i també gent sana. O sigui, gent sana que ve a buscar productes dietoterapèutics, nutricionals, etc. Vull dir que ens ve tota la població. Per tant, som l'espai ideal per incidir en la importància de que la població deixi de fumar, no? I aquests dies, i durant tot l'any ho fem, sobretot en quines persones va adreçat? Doncs aquests nens d'entre 14 i 18 anys, persones embarassades, persones que tenen problemes vasculars o cardíacs, o persones que tenen al seu càrrec infants, etc. O sigui, és una feina a fer durant tot l'any, incidir en la importància de que la persona deixi de fumar. Quines són les eines
més accessibles que hi ha a l'ABAS? Bueno, a veure, les eines és el poder parlar, no? O sigui, aquesta confiança que doncs, la persona té a la farmàcia, nosaltres, doncs, de transmetre-li, doncs, de dir, has pensat en deixar de fumar? Perquè, clar, pot ser que estigui en un estadi de dir, no vull deixar de fumar, o ja m'està bé fumar, no veig que tingui cap problema, i tu ja has de començar a incidir, bueno, però potser és que a la llarga, sempre amb missatges molt curts, sempre amb missatges positius, o sigui, de dir, escolta, si deixes de fumar podràs aconseguir això, podràs fer l'altre, o sigui, missatges que entrin molt, molt ràpid, i depèn de, com que et deia, vull dir, si és una persona doncs, que sí, que s'està plantejant reforçar, no? De dir, doncs, escolta, val la pena que deixis de fumar, posem un dia, busquem una situació, o sigui, depèn de com aquella persona que tu en aquell moment captes, perquè doncs, estàs fent una dispensació d'un medicament, dius, escolta, no seràs fumador, perquè tu aquest medicament, o et venen a fer una presa de pressió, de dir, escolta, tu tens l'atenció alta, que has fumat, que, o sigui, sempre tenim el moment per poder incidir i treure el tema del tabac, a l'embarassada o la persona que ve a buscar la llet infantil, vull dir, perquè té el seu càrrec infants, no? Vull dir, tenim eines per assessorar, vull dir, també som conscients que depèn del grau de dependència que tingui la persona o depèn de quina sintomatologia associada té, vull dir, nens que són menors d'edats, a la pròpia embarassada o concretament tenen problemes de salut molt importants, la nostra actuació és derivar al centre de salut, o sigui, al CAP perquè li facin aquesta deshabituació tabàquica. Nosaltres tenim que agafar aquella població que podem actuar, o sigui, que són majors d'edats, que no tenen uns problemes d'enfermetat associat importants, etc, i sobre aquests podem actuar. Vull dir, tenim doncs, els testos per saber el grau de motivació que té la persona, són un test amb 4 o 5 preguntes que tu ja determines si aquella persona vol o no, o quin grau de motivació té per deixar de fumar, i després la dependència, no és el mateix el que ja s'aixequi i abans de 5 minuts o abans d'esmorzar ja s'ha pres un o dos cigarretes, vull dir, depèn del grau també de dependència que tingui la persona, podrem actuar d'una manera o d'una altra. Mm-hmm. Els mètodes, els tractaments a l'abast, no sé si es poden adquirir directament a la farmàcia, han de passar primer pel CAP? Bueno, depèn, o sigui, hi ha una sèrie de tractament, ara hi ha un medicament que és el Tonacitan, que és un alcaloide vegetal, aquest és amb recepta mèdica, o sigui, ha de passar pel CAP, està pensat ja per persones que tenen un grau de motivació per deixar de fumar alt, o sigui, que la persona ha dit que vol deixar de fumar, que s'ha marcat ja un dia i vol deixar-ho, i també tenen un grau de dependència molt important, o sigui, són les persones que potser prendran 30 cigarrets al dia, que segur que abans d'esmorzar hi han fet una cigarreta, i aquests hi ha un tractament, dura uns 25 dies, és un tractament molt efectiu, però bueno, també tenim la funció de que aquests que arriben amb aquest medicament, nosaltres acompanyar-los durant aquests dies, explicar-los com se l'han de prendre, que poden tindre uns efectes secundaris que nosaltres els hem d'explicar, igual que faríem amb un medicament normal. Què tenim? A part d'aquest medicament, sí, les farmàcies doncs, tenim tot el que seria el tractament substitutiu, que serien el que, doncs, els pegats, els xiclets de nicotina, doncs, que podem fer un tractament, es poden tractar aquestes persones durant aquells dies, depenent també del grau de dependència que tinguin, i a partir d'aquí doncs, fer-los un seguiment, doncs quedar cada equips dies per valorar com se troben, si doncs, bueno, veiem que hi ha possibilitat de que hi hagi una recaiguda. La recaiguda no és un fracàs. Fracàs és no iniciar, o sigui, no intentar deixar-ho. Això és un fracàs. Que hi ha persones que han tardat 2, 3, 4, 5 vegades, ho han intentat i al final ho han deixat. Vull dir, això és un èxit. Mm-hmm. O sigui, no hem de pensar les recaigudes. Per tant, el farmacèutic ha d'estar al costat per determinar o detectar aquestes possibles recaigudes, estats d'ànim. Doncs, bueno, quan deixes de fumar, doncs, tens un estat d'ànim, tens més nerviosisme, estàs més, potser, amb ganes de no et concentres de la mateixa manera. Doncs, donar les eines, de dir, doncs, fes exercici, en aquells moments que tu saps que potser fumaràs, doncs no facis això, no estiguis en aquell moment amb aquells amics perquè saps que acabaràs fumant, etc, etc. Doncs parlar-hi i acompanyar-la en tot el procés. Mm-hmm. En altres episodis de Farmacèutics a TGN hem conegut doncs, com el Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona doncs, té diversos grups de treball, un és precisament el de cessació tabàquica, com dèiem, del que vostè és membre. Suposo que aquesta és la principal funció i no sé si més enllà de les farmàcies també fan algunes visites o xerrades en altres indrets. Sí, a veure, nosaltres la nostra feina, o sigui, primer és formar-nos
per poder formar, o sigui, poder doncs, saber tot el que abraça tot el tema de tabac, també per anar a fer xerrades a la població, però fonamentalment, o sigui, és per formar aquell farmacèutic que estarà davant del peu del canó i que durant el llarg del dia pot fer una feina molt important en el procés de cessació tabàquica. Vull dir, és un grup de treball, jo crec, dels més antics que tenim al col·legi. Vull dir, pensem que aquesta doncs, ja és la 24a jornada de Setmana Sense Fum. Sempre hem estat allí. Donem formació als col·legiats o també aquesta formació es pot donar a través del que fan els metges de medicina familiar i comunitària, de la CEFAC. Vull dir, però sí que volem que la farmàcia estigui formada amb tabac, o sigui, aquelles farmàcies que facin tot el que és deshabitació tabàquica, que realment hi hagi la formació darrere i, per tant, la capacitació per poder-ho fer. Mm-hmm. I nosaltres el que hem de donar doncs, són totes aquestes eines. Informar-se per poder informar. Doncs per anar agafant consciència, quines són les principals conseqüències precisament del tabac? Jo crec que la principal conseqüència és la mort. Vull dir, tu saps que, o sigui, és una enfermedad que, com hem dit, és prevenible, vull dir, tu deixes de fumar, tu no et moriràs. Vull dir, si com altres enfermedats, per molt que tu hi posis de la teva banda, doncs podem dir és una loteria. Aquí no, aquí tu estàs comprant les butlletes i cada dia hi ha un sorteig, vull dir que tens molts números. Per tant, l'acció principal és donar aquesta visió de dir, si deixes de fumar, doncs la teva qualitat de vida, la teva longevitat de vida augmenta, no? Perquè hem dit que és la causa principal o de mort prematura de la població. Té riscos a tot arreu, coronaris, vasculars, s'ha vist que vull dir, la nicotina i el fum, l'oquinales, les 7.000 substàncies, vull dir, és un problema de càncer sí o sí a la llarga. Vull dir. I està a les nostres mans poder-ho, ja no sol deixar, sinó reduir, és un problema de tant de salut comunitària, perquè afecta a molta població, hem dit 10.000 persones, però clar, són 10.000 persones que al redor tenen una família, vull dir, això afecta molt, i també a nivell econòmic, hi ha molt d'aportació del sistema sanitari per poder contrastar tots els càncers, etc. Vull dir que tant a nivell econòmic com a nivell, sobretot, sanitari, és bàsic el deixar de fumar. Mm-hmm. Parlàvem abans de la incidència de fumar cada vegada en edats més joves, no? Una altra tendència entre precisament aquest tipus d'edats és el vapet, no? Que no sé si s'ha malinterpretat que era una alternativa més Exacte. Saludable i no ho és així. No ho és així. O sigui, sí que el tema vapets, doncs, dius, bueno, és vapor d'aigua. El vapeig no és vapor, és una manera, potser perquè com està molt estigmatitzat el tema cigarreta, no deixa de ser una cigarreta electrònica, en vez de per combustió anirà per calentament, però el que estàs inhalant, o sigui, el que aerosol, són partícules amb suspensió que evidentment produeixen irritacions i a la llarga, doncs, igual que el tabac, produeix càncer, vull dir, i també els del redador, perquè el vapeig doncs, crea igual que el fum, no? Els que estem doncs, amb una persona que està fumant o està vapejant, doncs també estàs inhalant tots aquests productes, vull dir, que és una cosa que s'hauria d'eliminar. A més, van entrar inicialment com un possible tractament a la deshabituació del tabac, això ja s'ha vist que no és així, i al revés, o sigui, la gent que comença amb el vapeig, perquè dius, bueno, doncs és una manera còmode d'estar amb els amics, com en vez de fumar, a la llarga acabes fumant, vull dir, és la porta d'entrada, i si més no, ja s'ha vist que és igual de tòxic que la cigarreta. El que passa que el tema vapeig, doncs no està estigmatitzat com la cigarreta, no? Però el problema és el mateix. I precisament el lema d'aquesta edició, d'aquesta Setmana Sense Fum, és millor el moviment que no el fum o el vapet. Clar, és el que dèiem, no? Qualsevol cosa abans de fumar, abans de vapejar, i aquí en aquest cas ho associa, doncs fes esport, fes activitats, doncs en aquell moment que aniries a fumar, doncs vés a córrer, vés al gimnàs, fes exercici, doncs ho assimilem d'aquesta manera, no? Fer qualsevol altra activitat que ens pugui distreure, llegir, el que sigui, per no estar fumant o vapejant, perquè ja hem de parlar del vapeig igual. Ja per acabar, senyor Nolla, doncs quin missatge final podem donar als nostres seguidors en aquest sentit? Bueno, jo crec que el missatge és que, doncs, aquells que no fumen, doncs felicitar-los, animar-los a no entrar, i els que són fumadors,
fos o bueno, ja sigui de manera ocasional o diària, doncs animals de que siguin valents, que ho intentin, que no tinguin por del fracàs. O sigui, el fracàs, com ja dèiem, és no intentar-ho, doncs que es posin, que passin per una farmàcia, que vagin al CAP, que es posin en mans dels professionals sanitaris perquè el podem ajudar, i l'avantatge és que si deixes de fumar, totes les conseqüències que tindrà en poc temps o a la llarga, doncs disminuiran o desapareixeran del tot. Joaquim Nolla, expresident del Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona, membre d'aquest grup de treball de cessació tabàquica del col·legi. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat, per haver-nos donat aquests inputs, animant doncs, també a que la nostra audiència en prengui nota i ho posi en pràctica. I nosaltres agraïm una vegada més la vostra atenció, el vostre seguiment aquí a Farmacèutics TGN. Ja sabeu, aquest espai, aquest podcast del Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona, aquí a Ràdio Ciutat de Tarragona. Fins la propera.